És un curs de cinema fet per nois i noies amb necessitats educatives especials. Són alumnes d'una escola del Guinardó especialitzada en aquest col·lectiu. Ells se n'han encarregat de tot el procés. Han fet d'actors i actrius, però també de guionistes i tècnics. Me ha gustado que cuando me arreglaba, me maquillaba, estaba ahí en el escenario, que me mire, porque nunca salí del escenario y me ha gustado representar el papel. Fer també sobretot els exteriors, i perquè clar, es veu que és com fer una, això és com fer una sèrie de televisió però en petit. I llavors m'ha encantat. M'agrada moltíssim com se prepara des de la càmera, si no està de primera, de gravant, de tots, no. Està darrere. Repartidors de tiquets, venedors de crispetes o grans actors. A més, en l'acte de presentació del curt, han interpretat els papers dels personatges que trobem en l'estrena d'una pel·lícula. La iniciativa s'emmarca dins del projecte de teatre social del centre que treballa amb estudiants discapacitats. Volem donar a conèixer tot el que són capaços de fer, visibilitzar doncs, sobretot totes les seves capacitats, no amagar-nos de res, i realment a veure, potenciar tot el que són les seves capacitats. Fa 10 anys que utilitzen el teatre per desenvolupar les capacitats dels alumnes, però aquest és el primer que la feina feta durant el curs s'ha acabat materialitzant en un curt. En un primer bloc hem treballat tot el que és la veu, la conscienciació i la projecció de la veu. En un segon bloc hem treballat l'expressió corporal, i ja per acabar ens hem centrat doncs, en el curtmetratge. Un curtmetratge sobre superherois que salven princeses, inspirat en el cine mut i amb grans dosis d'humor. Una mostra del que aquests nois i noies són capaços de fer en el cinema i en el teatre.